Doncs aquest dilluns ha estat molt especial, això que he fet pes mort. En principi he fet 160 quilos per 5 repeticions, perquè la setmana passada em vaig fer 150, dues sèries per 5 repeticions, quan van venir els meus amics, però bé, no ha estat possible del tot. Al final he fet 160 quilos per 4 repeticions, i ha estat molt interessant, la veritat. O sigui, estic mirant molt la tècnica, no noto tensió als dorsals, com de vegades em passava, acabo l'exercici i no tinc la lumbar gaire dolorida. Molt bé, pes molt convencional, ja que jo tiro molt d'esquena, a nivell tinc una bona cadena posterior i les cames potser estan un pèl enrere respecte a ella. I doncs això, espero que us agradi el meu vídeo i li doneu tot el vostre suport, perquè ja m'estan dient molts amics que us estan agradant els meus vídeos i ho agraeixo de tot cor. Acabeu de veure'l i fins aviat. A vostre senyor major Anat, salut!